dancing in the rain. Sí. Hola, nana, ja hi soc. Estic esperant. Hòstia, aquesta nit a sopar. No, i per què quedes sense dir-me res? No. No, no vindré. No ho sé, tu mateix. Passo d'allà pel cul aquests japoneses per 4 duros. Mira, estic a punt que em doni una feina de collons, o sigui que per mi els pots dir que se'n vagin a prendre pel sac. Estic tip de baixar els pantalons davant d'aquests gilipolles. Mai més. T'ho juro. T'he de deixar, eh? Bona tarda. Bona tarda. M'han dit que l'entrevista és aquí. Sí, a mi també. Vostè és de l'empresa? No, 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 sóc un candidat. Ah, jo també, jo també. Encantat. Igualment. Que t'han dit alguna cosa? No. Curiós tot plegat, no? Sí. Tècniques no convencionals. S'assembla. Com ho van proposar, no sé, no és habitual. Que serem nosaltres dos? No sé, hi ha 4 gots. Ah, potser són pels que ens han d'entrevistar. Potser. Això de l'entrevista conjunta és una mica, com a mínim, original. I més tractant-se d'una feina d'aquest nivell, normalment és tot més confidencial. A mi això... No, a mi també, però vaja... Tu i jo no ens coneixem de res, però seria fàcil que trobéssim algú conegut. Sí. I què? Home, que seria una mica violent. Que has vingut en cotxe? Sí. Jo també. Quin trànsit, oi? Com cada dia. Jo ja he fet 3 entrevistes. No sé què més volen saber de mi. I tu quantes n'has fet? 3. Ah, com jo. Mentolín? No, gràcies. Jo no tenia gaires esperances d'arribar fins aquí, eh? Vinc d'una empresa petita i això és... Bé, amb això dels mobles i el bricolatge és la segona del món. Una empresa és una empresa. Oh, sí, però jo no he treballat mai en una multinacional, i tu? Jo he treballat a molts llocs. I les condicions són increïbles. El sou és... Bé, no sé què deus guanyar tu, però en el meu cas gairebé doblaria. Tenia por de fer tard. Era la diagonal parat i pensava... Ara arribaràs tard i quedaràs fatal. Aquestes coses són importants, eh? De vegades són els petits detalls allò que et fa prendre una decisió. Però jo he hagut de contractar gent. I de vegades el que em fa decidir són els petits detalls. Com m'ha donat la mà, la manera de vestir... I el cotxe. Sempre que puc els acompanyo fins al seu cotxe. Un cotxe diu molt del seu propietari. De vegades et trobes un paio que sembla molt polit i té el cotxe fet una merda... Tranquil, que no has arribat tard. Passa. No, passa tu. Sisplau. Per què? Perquè sóc una dona? Sí, perquè ets una dona. Està bé, passo, però no perquè sóc una dona. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda.
Carles Bueno. Ferran Auger. Mercè de Gas. Enric Font. Són vostès els que ens han de fer l'entrevista? No, som entrevistats també. Tots dos? Nosaltres també. I qui ens entrevista? Ai, no ho sabem encara. Tres homes i una dona, com sempre. El 25%, políticament correcte. Sempre tan graciós. Em sap greu, però ara el políticament correcte és el 50%. Que us coneixeu? Vam estudiar junts. Jo vaig estudiar una mica més que ell. La matrícula, es li dèiem. Ho tenim pelut amb aquesta. Veus? Ja t'ho deia. Era normal que trobéssim algú conegut. I què hem de fer ara? Esperar, suposo. Que ens farà l'entrevista tots quatre junts? Això em van dir a mi, una entrevista conjunta amb tots els candidats. Què, heu vingut en cotxe? Jo sí. Jo també. Quin trànsit, oi? Sí, horrorós. Sort que aquí tenen pàrquing, perquè si no... Sí, aquí per aparcar és impossible. Que també heu fet tres entrevistes, vosaltres? Jo sí. Jo també. I aquesta és la quarta. He passat altres vegades per això i mai m'havien fet quatre entrevistes. No sé què més volen saber de mi. Ei, això s'ha obert. Doncs vine a veure què hi ha. Un sobre i un cronòmetre. Un cronòmetre? Digital. I posa res al sobre? No. L'obro. Jo què sé, mi que m'expliques. Bon dia i benvinguts. Com ja els vam avançar, aquesta és la darrera fase del procés de selecció per accedir al càrrec de director comercial de Dèquia. Vostès són els últims aspirants. Sabem que aquesta no és una prova habitual. Seguim el protocol establert per la nostra central a Suècia. Si en algun moment consideren que alguna de les propostes que els farem no és acceptable per vostès, poden abandonar el procés. La porta és oberta. Si surten d'aquesta sala, però, sigui pel motiu que sigui, entendrem que renuncien a continuar aspirant al càrrec. La primera prova és la següent. Els hem dit que són els últims aspirants, però no són els últims quatre aspirants. Només hi ha tres autèntics aspirants. Un de vostès és un membre del nostre departament de selecció de personal. Juntament amb el sobre han trobat un cronòmetre. Tenen 10 minuts per esbrinar qui de vostès no és un autèntic candidat. Sisplau, posin en funcionament el cronòmetre. És el botó de la dreta. I ja està. Collons! A veure, un moment. O sigui, un de nosaltres no és un... Està ben clar. I hem d'esbrinar qui és. Pensava que això seria una entrevista. Hi ha un candidat que no és candidat i nosaltres hem de descobrir qui és. Això ja ho hem entès. Que bo! Bo? La prova, descobrir qui menteix, és bona perquè, esclar, quan hem entrat ens hem pensat que tots quatre érem candidats i ara resulta que no. Què? L'engego? 10 minuts. A veure, situem-nos. Un de nosaltres no és real. O sigui que l'entrevistador és un de vosaltres. Oh, potser ets tu. Jo? No, jo no ho sóc. Hi ha algú que està fingint. Podem ser qualsevol. Només tenim 10 minuts. No és gaire temps. Crec que ens interessa més descartar que no pas intentar descobrir directament qui és l'impostor. L'impostor. Hi ha una cosa d'entrada que està clara. Vosaltres dos us coneixeu. Oh, però feia temps que no ens veiem. Però si un de vosaltres és el candidat fals, ho podeu descobrir més fàcilment. Sabeu coses l'un de l'altre. Només tenim 10 minuts. Crec que us interessa descartar ràpid. Així teniu una persona menys d'aquí per ocupar-vos. Què me'n dieu? Un moment, estic pensant. Les coses que jo sé de la Mercè són de fa temps. Tampoc és... Espera, cosa... Carles. Abans de dir res, pensa. Què vols que pensi? Som quatre. Sí, i què? Pensa en el que ens han demanat. Es tracta de veure qui és capaç de descobrir-ho i qui no n'és capaç. Ah, ja.
No ens diran res. Per què? Perquè si saben alguna cosa, la saben. I el que no faran és dir-nos a nosaltres perquè ens donarien un avantatge que no tenen cap necessitat de donar. És el que faria jo. No ho entenc. Cony, que estem competint entre nosaltres. No ens donaran cap informació que no els interessi donar. No, en realitat la cosa té el seu què. No es tracta només d'esbrinar qui està fingint, sinó també de fer que els altres s'equivoquin. Perquè si tots tres endevinem qui és el fals a la primera de canvi, tothom guanya, llavors què? De què serveix la prova? Però el paper deia que havíem de descobrir qui era el fals, no que haguéssim de competir entre nosaltres. Home, però és que això ja està clar. Som tres i només hi ha un lloc, estem competint. No, ell té raó. Ben mirat, el que hem de fer és col·laborar. Col·laborar? Sí. Fes-me cas. Jo no havia vist en Carles des de l'últim sopar de Sade. D'això deu fer 2 o 3 anys. Dos. I llavors treballava en un laboratori farmacèutic. I encara hi treballo. Per tant, ell no pot ser. Vaig trobar un company que m'ho va dir. Sí. I per tant, no ets tu. I tu, Mercè, estaves en una empresa de consulting, però ara no recordo quina era. ICR. Encara hi ets? No. Ara estic en un banc, però no us diré quin és, si no us sap greu. Ho veus? Què? Que això no ens serveix de res, poden estar mentint tots dos. Si un d'ells és el fals, ha mentit. I l'altre, si ho sap, no dirà que menteix perquè ja sap que ell és el fals i no té cap necessitat de revelar-ho. Hòstia, que difícil. Ells ja han explicat la seva situació laboral. Les podem creure o no? Expliquem nosaltres la nostra i estarem tots quatre igual. Em sembla que t'equivoques. Aquesta prova no és per descobrir qui és el més espavilat, sinó per avaluar la nostra capacitat de treballar en equip. Fem-nos confiança. Treballem junts per descobrir qui és el fals. Molt maco. Però com que el fals no dirà que és fals, no podem treballar en equip, no podem fer-nos confiança. A mi em sembla bé el que has dit... tu. Ferran. Això, Ferran. Explica-ho on veniu, vosaltres dos. Jo sóc director comercial d'una empresa d'alimentació. De quina? Ella no ha dit en quin banc treballa. Fantàstic! Doncs jo també sóc director comercial. D'un laboratori. No em fa res dir-ho. Jo treballo a Disfarma. A quin laboratori treballes? Tu? Doncs... jo tampoc no ho vull dir. I ara que sé que tu treballes al mateix sector, encara menys. Jo sé on treballa i diu la veritat. Ai, com puc saber que tu dius la veritat? Perquè hauria de mentir? Ho acabo de dir, perquè si tu saps que ell treballa aquí, doncs mantindràs la seva història del laboratori, perquè no t'interessa donar-nos peixet. Si no vols, no em creguis, però hem de treballar en equip. L'important és que entre els tres autèntics col·laborem per trobar l'impostor. Mentir aniria en contra meva. Ah, doncs digues en quin banc treballes, mentir aniria en contra teva, no? Jo treballo a Raventhal. Abans no m'he dit perquè... perquè no. Però crec que és millor que ens anem descartant, com diu ell. A Raventhal? Sí. Des de quan? 5 anys. Coneixes en... en Fèlix Garrido? No. Qui és el Fèlix? I la Laura... Laura... Sánchez? Conec una Laura Vázquez. Sí. Sí, tens raó, es diu Vázquez. Qui és el Fèlix Garrido? El meu cosí, capità de la Marina Mercant. Quan portem? 4, gairebé. Doncs anem descartant. Per mi el... Carles és bo. Oh, sí, però ara tu pots estar fent el que has dit abans que faria ella. Potser saps que menteix i li segueixes la veta perquè nosaltres ens equivoquem. Si jo li segueixo la veta, ella també. Jo no menteixo i a mi ningú no segueix cap veta. Però mira, tu... ho sento, però jo conec el director comercial de Disfarma i tu no t'hi sembla gens. Ah, i qui és el director comercial? Digue-m'ho tu. Víctor Dunsberg. Però tu has dit que eres el director. Director comercial, però de la delegació de Girona. Ah, no el conec, el de Girona. Doncs ja no ho pots dir. I ara podeu estar mentint tots dos. I ella també. Si ella ha mentit, tu també mentiràs. Per què de mentir jo si menteix ella? Perquè t'afegeixes a la seva mentida per enganyar-me a mi. Jo no he mentit. Ningú es pot afegir a una mentida que no he dit. Potser no has mentit. Però si ell se n'ha adonat que ell menteix, creurà que tu també has mentit i s'afegirà la teva mentida encara que no sigui mentida. Ei, xaval, que t'estàs embolicant, eh? No, senyor. Si ell no és el que ha dit que és i vosaltres dos sabeu que menteix, em mentireu a mi per mantenir la mentida. Mira, no pensis tant que es veu que no hi estàs massa acostumat. Que estic intentant aclarir-me. Doncs ja t'ho aclareixo jo. Si jo mentís, si jo fos l'impostor, ja ho sabria tot d'ell, perquè hem fet unes quantes entrevistes per arribar fins aquí. Hem entregat el nostre currículum. Si jo mentís, si jo fos de l'empresa, ho sabria tot d'ell i m'hauria inventat una altra història i no que treballo en un laboratori, perquè ell hauria pogut descobrir que menteixo les termines de canvi. M'ho pots repetir? Que en Carles em pregunti el que vulgui sobre la feina. No, no cal perdre el temps. Jo me'l crec. Heu de ser un de vosaltres dos. Tu, Mercè, això del banc m'escama. Algú m'ho hauria comentat?
Sí, però per la mateixa raó, si treballés aquí també t'hauria comentat algú. També és veritat. Però ja que estem sincers, treballo al Banc del Mediterrani. Soc cap de la secció de màrqueting. Des de quan? Mig any. Mig any i ja vols canviar? Sí, què passa? No, res, res. Ah. Faltes tu. Ja ho tinc! Ja ho tinc, ja ho tinc, ja ho tinc. Estem fent el... Ens estan prenent el pèl. Ells dos. No, no. Nosaltres ens hem cregut que hi ha un candidat fals perquè ens ho han dit. Però el que ens sembla és que tots quatre són candidats reals i que no hi ha cap impostor. Llavors, per què serveix tota aquesta comèdia? Doncs per veure si són capaços de donar-nos de què ens estan enganyant. Als Estats Units, aquests tipus de proves, els processos de selecció són habituals. Et posen problemes, enigmes, per veure si ets capaç de veure situacions des d'una òptica nova. Aquí, del que es tracta és que tots creguem que hi ha un candidat fals, que un dels que estem aquí està enganyant els altres, quan els que ens han enganyat d'entrada són ells. No, i per una raó molt senzilla. No té cap sentit que nosaltres estiguem aquí intentant demostrar la nostra perspicàcia si no hi ha ningú que ho va fer. Com que hi ha ningú? Segur que hi ha micròfon i ens estan sentint. O càmeres, fins i tot. Càmera? Es deixa els candidats en una situació en què creuen estar sols i s'observa com actuen. I on són les càmeres? No ho sé, poden estar amagades a qualsevol lloc. Als llums. Jo què sé, hi ha mil maneres. Voleu dir que això... Mira, mira, el que dius sona tan bé que no m'ho crec. Tu ets el candidat fals. Jo? Ets l'únic que no sé en quina empresa treballes. I aquest coneixement tan complet sobre aquests sistemes de selecció em demostra que formes part d'aquí, de l'empresa. Jo estic amb tu. A més, ha sortit amb aquesta història quan ja estava correlat. Quan ha vist que nosaltres tres ja estàvem fora i ell tenia tots els números, surt amb la història aquesta que ens estan enredant. No ho sé, a mi el que he dit em quadra, eh? Que s'expliqui una mica més. Primer que ens digui quina és aquesta empresa d'alimentació on treballa. No us ho diré. Per què? Perquè no vull, no ho trobo necessari. Temps? Queden 2 minuts i mig. No ens ho vol dir, perquè està convençut que té raó. I com abans deia el Ferran de nosaltres dos, no dirà res més que ens pugui ajudar. Si digués on treball i fos creïble, tots ens apuntaríem a la seva solució i vol guanyar ell sol. Per tant, jo crec que l'ha encertat. Tots quatre són bons. Mira, no, no. A més, quan hem entrat abans de que entréssiu vosaltres, m'ha dit que estava... molt preocupat sobre els sistemes de selecció. Sistemes no convencionals, m'ha dit. I després s'ha començat enrotllada com havia triat ella els seus empleats. Total, que m'ha estranyat la seva actitud des del principi. Quina actitud? Aquesta, has dit no sé què, que aquest sistema de selecció era estrany, de la confidencialitat, i com si t'hi posessis en contra. Si fossis un candidat autèntic, doncs com nosaltres, doncs faries com nosaltres, una entrevista conjunta, doncs cap problema. M'enteneu que vull dir que no és normal? El que no és normal és el que dius tu. Ets tu, company, és que ara ho tinc claríssim. Mira, podria donar-vos un munt de raons per convèncer-vos que tinc raó. Però no ho faré. Si us voleu equivocar, vosaltres mateixos. Ens podria donar un munt de raons, però no ens les dona. Perquè no vull. I encara he estat massa bo. Hauria d'haver esperat que passessin els 10 minuts, que la caguéssiu i després donar la solució. No digues que havíem de col·laborar. Ens queda res, ens hem de decidir. Jo estic amb ell, tots quatre som autèntics. Jo ja ho sabeu. Jo dic que sé. Enric Font, per servir-me. Mira, no crec ni que et diguis així. Faltes tu. Jo és que no n'estic segura. No dubtis tant, no queda bé, ens estan observant. Està bé, jo també dic que és l'Enric. I ara què? Ara ho sabrem. Mercè, si vols fer els honors i no perquè siguis una dona. Enric Font. Al sobre hi ha el teu nom. Llegeix en veu alta, home! No, no puc.
Què? Qui tenia raó? Qui posava el paper? Qui vulgui fumar, pot fumar. T'hi ha guanyat? No ho deia. No hi deia res? D'això no. En conseqüència, ell i jo teníem raó. Tots quatre som bons. Em sembla que vosaltres dos aneu perdent. Què hem de fer ara? No ho sé. T'hi posava el paper. Em demanen... no sé què de fer. No ho saps? No ho saps? No ho has entès? Sí, sí que ho he entès. I què, eh? Vinga, intentaré explicar-ho bé. Jo crec que en una empresa el més important és aconseguir resultats i que això està per sobre de qualsevol altra consideració. I? Però també crec que les grans empreses, les bones empreses, s'ha de vetllar per aconseguir una dimensió humana, per aconseguir que els seus empleats se sentin orgullosos de treballar-hi. Això és el que crec. Mm-hmm. Estic completament d'acord. I a més, quan una empresa té en compte el benestar dels seus empleats, això es reflecteix en els millors resultats. Em deixes acabar, sisplau? Pensava que ja estaves i que ho havíem de comentar. No. És que com que van... Potser no he començat bé. No, sí que he començat bé. Això havia de quedar clar abans que... Bé, el que us haig d'explicar... La veritat és que... És igual, tant se val. L'any passat em vaig separar de la meva dona. No m'ho esperava, no m'ho esperava gens, i vaig entrar en una depressió. Què dius? La meva dona va adonar-se que... Bé, el motiu és igual. Jo tinc dos fills petits i ella se'ls va endur de casa. La separació va ser difícil, com totes, suposo, però va arribar un punt que vaig petar. No dic que no sàpiga suportar la pressió, però tot d'una van començar a passar coses que no m'esperava. Em vaig sentir com culpable. Tenia la sensació, era una sensació, la sensació d'espatllar tot el que tocava. Perquè jo, la meva dona i jo érem feliços. Sí, ja sé que tothom diu el mateix, però és que en el nostre cas és veritat, ho érem, ella mateixa m'ho ha reconegut. El cas és que de cop i volta em vaig trobar sol, en un pis de lloguer, sense... Bé, jo tinc pocs amics. No podia parlar amb ningú i em vaig anar tancant. Perdona. Però abans que continuïs aquesta bonica història, ens podries dir a què treu cap aquest psicodrama per situar-nos més que res? De seguida ho sabràs. Abans us vull explicar una altra cosa. Coneixeu el món dels xats? Internet i tot això? Doncs bé, vaig començar a ficar-m'hi allò per parlar amb algú. I un dia vaig quedar amb una noia del xat, vull dir. Ens vam trobar, vam anar a fer un cafè i molt bé, era molt maca. Vam parlar, jo feia molt de temps que no podia parlar amb ningú i vam quedar un altre dia i la vaig portar a casa. Jo estava... Tenia unes ganes de... No vull dir que tingués ganes de... No, el que vull dir és que estava fet pols. Quan vam ser al pis... Va treure una pistola i em va amenaçar. Una pistola? Sí. I després va venir un home i em van robar tot el que tenia a casa. Ens prens del pèl, oi? Fa estona. Després em van fer anar un parell de caixers i em van fer treure tot el que van poder de les targetes. És el primer cop que ho explico perquè vull que entengueu que crec que va ser això el que em va acabar d'ensorrar. A partir d'aquí vaig perdre el control. Vas perdre el control de què? De què cony parla? Jo què sé. Em vaig començar a trobar malament. El metge em volia donar la baixa, però jo no vaig voler agafar-la. La meva empresa estava obrint una fàbrica a l'estranger i jo feia 2 anys que treballava en l'obertura d'un nou mercat en aquest país estranger. Jo em creia que si ens entrava la feina això m'ajudaria a superar els meus problemes personals, però no, va ser pitjor. Potser hauria d'haver fet cas al metge, perquè el meu rendiment va començar a baixar, ho reconec. Vaig prendre decisions. Havia de prendre moltes decisions. Havia d'invertir el pressupost que tenia. Tothom tenia pressa, la direcció confiava en mi. I em vaig equivocar. Em vaig associar amb una empresa local i les coses no van anar tal com estava previst. Total,
que ara sembla molt difícil poder redreçar la situació i la meva empresa està pensant en... Jo, en altres projectes, he tingut molt bons resultats i la meva vàlua professional està fora de dubte. Almenys això és el que diuen ells, però les coses han anat com han anat i és normal que, en vista les circumstàncies, els meus caps hagin de prendre una decisió sobre mi, sobre el meu futur. I ara arribo al que us interessa. El que m'han demanat és que sigueu vosaltres els qui prengueu aquesta decisió. Que penseu com si fóssiu la meva empresa. Heu de decidir si continuo el projecte de l'estranger, si m'assigneu una nova línia de treball o si senzillament prescindiu de mi. Em despatxeu. Nosaltres? Sí. És el que t'han demanat? Sí. Però és un cas teòric o real? Quina diferència hi ha? És que s'acompanya encara no tinc clar si tu ets un candidat a la feina o ets d'aquí o què cony ets? Molt bé, d'acord, juguem. Però amb el que ens has explicat no tenim prou elements per decidir res. Pregunteu. Sí, jo no entenc res, aquest sistema de selecció és la polla. Em perdó. Començo. Per què et va deixar la teva dona? No contestaré això. No sé què et preguntem. Sí, però jo contestaré allò que vulgui. Comencem així malament. El motiu pel qual em va deixar no és rellevant. A veure, som nosaltres els que hem de prendre la decisió, no? Per tant, som nosaltres els que hem de decidir el que és rellevant i el que no ho és. És que ja us he explicat prou misèries de la meva vida, no? Sí, amb això tens raó. La història aquesta de la nena del xat fa pena, maco. Posem-nos en el paper. Jutgem el cas des d'un punt de vista professional. Això és el que jo intento. I per això pregunto el que pregunto. Com a directiu de la teva empresa, que és el que sóc ara, em sembla que t'he de parlar amb claredat. Si no vols contestar, no contestis, no t'hi puc obligar. Però si t'interessa conservar la feina, t'aconsello que siguis mínimament sincer, perquè si no col·labores, te'n vas al carrer de pet i m'importa una merda la indemnització que t'hagi de donar. T'ha quedat clar? Va, vinga, juguem. Vinga. Però de fet ell té raó. No sé què en traurem de saber per què el va deixar la dona. Potser se'n va anar amb un altre, o potser estava tipa de viure amb un paio tan insípid, o potser es va lligar un negre o el que sigui, ja em diràs tu de què ens servirà saber-ho. A mi sí que em servirà. Vull conèixer les causes de la seva situació personal, perquè aquests conflictes, segons com evolucionen, tenen una translació directa al rendiment laboral. Que bé que parles. Es nota que has estudiat a la privada. La meva dona va descobrir que... jo havia tingut una aventura. Tu? Ara sí que no em crec res. És igual si és veritat o no. Hem de treballar amb els elements que ella ens doni. Amb qui vas tenir aquesta aventura? Amb una comercial de l'empresa. Vinga, va, per mi no cal que en parlem. És el fotem al carrer i a vendre pel sac. No és tan fàcil. Ell és bo. Fins fa poc sempre ha treballat bé, és això, no? Jo crec que sí. Si el fem fora, potser ens costarà Déu i ajuda a trobar una altra persona amb el seu perfil. No ens hem de precipitar. Com vostè vulgui, no ens precipitem. I l'aventura aquesta amb la comercial, què? S'ha acabat? Encara dura? Es va acabar fa mesos. Molt bé, millor. I la separació de la teva dona? Com estàs? La tens superada o no la tens superada? No ho sé, penso molt en ella penso encara. Penso molt en ella. Mireu, escolta, a mi sap molt de greu que l'amic s'hagi separat. Però pel cas que ens ocupa tant se me'n fot. Va fotre banyes a la dona i ella ho va saber. Què hi farem? És la vida. Va agafar una depressió, va començar a fer l'idiota i va passar de la feina. El motiu pel qual ell passa de la feina me'l passo jo pel forro. El que compta és que aquest pobre s'ha quedat penjat i no estarem aquí esperant i perdent calés esperant a que baixi de l'arbre, no? Doncs finiquito i una altra cosa. I si li donem vacances? Vacances? Ara que estem obrint un nou mercat a no sé on. Aquest Pamplines l'ha cagat fins al fons. Va fotre banyes a la dona i ella ho va saber. Això vol dir que molt hàbil no és. Ens ha desgraciat una inversió de collons i a sobre tu li vols donar vacances, que aquí som nosaltres, Càritas diocesana. Accepto que el millor, ara per ara, és que la seva feina la faci una altra. Però quan surti de la depressió el podem repescar. És un executiu valuós, ens ha fet guanyar diners abans. Crec que es mereix una oportunitat. Per mi ni oportunitats ni punyetes. O funciones o no funciones. La vida és així. Si ens fotessin fora cada vegada que tenim una crisi personal, només treballarien les màquines. Parla per tu. Jo no he tingut mai cap crisi personal d'aquestes. I si tinc un mal dia a la feina ni es nota.
Quan arribes al despatx has de fer com els pallassos del circ. Pintar-te la cara de simpàtic o de fill de puta i tirar milles. Si no saps fer això, no serveix. Portes un equip de treball, tu? Sí, esclar. Et deuen estimar molt. Se me'n fot que estimin a les seves dones, els seus fills i les seves amants. A mi, mentre compleixin els objectius, si volen que em facin vudú a les nits. Escoltem-lo a ell. A veure, la comercial aquesta, com era? Com era? Sí, què tenia? Per què t'hi vas embolicar? Home... Què tenia? Doncs un cul i dues mamelles com totes les ties! Quin tipus de preguntes són aquestes? Són les meves preguntes. I per què no li preguntes quin desodorant feia servir la tia aquesta? També deu tenir una translació directa al rendiment laboral. El que vull saber és si encara la tens al cap. Tu com et veus? Estàs bé? Et sents recuperat? Una mica. En el nostre lloc què faries? No es tracta d'això. Sí que es tracta d'això. Si fos jo que hagués explicat aquesta història, quina decisió prendries tu? No, no, aquí cadascú té el seu paper i a mi no em toca això ara. Però com a mínim lluita! Estem decidint si et quedes o què i tens una actitud de tant se me'n fot que sembla que tinguis ganes de que et fotem al carrer. Vols continuar la feina o no? Sí. Quin entusiasme! La Mercè té raó. Hauries de, no sé, digue'ns que ho estàs superant, que la teva vida personal no tornarà a interferir en la feina. Jo què sé, defensa. A veure, jo us he explicat la meva situació amb tota la sinceritat de què he estat capaç. Ja m'he defensat a la meva manera. Doncs per mi la teva manera és una merda de manera. Saps què m'agradaria? Que això no fos un joc. Que et pogués fotre fora de debò per poca pena. T'asseguro que em quedaria ben a gust. I escolteu, un moment. Quan hem entrat m'ha dit que ell no havia treballat mai en una multinacional. I ara ens deixen un rotllo que la seva empresa està obrint un nou mercat a l'estranger. Total, menteix ara o mentir abans o totes dues vegades? No, no he mentit. No he treballat mai en una multinacional. La meva empresa és el primer cop que obre un mercat a l'estranger. Sí, home, ara arregla-ho. Jo tenia raó des del principi. Ell és d'aquí, de l'empresa. Que no... T'asseguro que no. No ho veieu. Però vaja, jo no tinc cap problema en decidir el què. Hem de decidir si després d'aquesta bonica història que ens ha explicat tan exemplar el fotríem fora. Doncs jo sí, el despatxaria, sense cap mena de remordiment. Una cosa els problemes que puguis tenir a casa i una altra que puguis tenir a la feina. Si ho barreges, l'has cagat i s'ha acabat. Abans m'heu preguntat què faria jo en una situació com aquesta. La veritat és que no ho sé. Però un cop vaig haver de prendre una decisió semblant. La situació no era ben bé la mateixa, però es tractava d'un bon comercial que estava passant una depressió. El vaig despatxar. Li vaig dir que quan ho tingués superat que em tornés a veure, però no va venir. Al cap d'un temps el vaig trucar a casa seva, però s'havia canviat de pis. No n'he sabut mai més res. I per què volies que tornés amb tu? Per tornar a deprimir-se. Escolta, si penses que és qui ens ha de triar, t'estàs passant una mica, no? No, no, aquest tipus de gent els va a la marxa. Escolta, t'equivoques tant. Una pregunta. Tots aquests problemes que tenim en aquest nou mercat, tu et veus en cor de solucionar-los? Em sembla que sí. Sé on està el problema. Hem de tallar les relacions comercials amb els nostres socis, encara que això ens costi calés, i portar directament tot el projecte. Al principi tots ens pensàvem que associar-nos amb una empresa d'allà que conegués el mercat era la millor solució. Però no, va ser fatal. El nostre producte és bo. Els batuts Bé, és igual, el que vull dir és que no tenim gaire competència. S'ha d'enviar un equip que treballi sobre el terreny i jo estic disposat a traslladar-m'hi a coordinar-ho el temps que faci falta. I els teus fills? Els trobaré a faltar, però també crec que personalment m'anirà bé allunyar-me un temps d'aquí. Mira, a mi m'ha convençut que es quedi i continuï la feina. Que es quedi? Ell és qui coneix millor el projecte. A més, hi ha una altra cosa. De cara a la resta d'executius, donaríem una pèssima imatge si el fotéssim al carrer per motius personals. Crec que és millor que continuï la feina. Vinga, jo també. Que es quedi. I deixa'm dir-ho, prendre decisions de manera professional, no fotem! I sempre podem enviar amb ell algú de confiança perquè hi col·labori. Massa risc, massa complicacions per un tio que l'ha cagat. És bona idea. Enviem algú que es familiaritzi amb el projecte. I si veiem que la cosa no rutlla, sempre som a temps de fer-lo tornar i ja tenim algú preparat. A ell li donem una sortida i nosaltres ens cobrim les espatlles. És una despesa inútil. Jo em fotria fora, però bé. Sou dos contra un, guanyeu. La democràcia és això, no? Decidit. No t'acomiadem. Ho teniu clar? Sí. Sí. Bé!
Ah! Ha estat més fàcil del que et pensava. Havia d'aconseguir que no em despatxéssiu. La prova era aquesta. Era per mi. Serà cabró. A veure... La història aquesta, això de la separació de la teva dona i tot això, és veritat o no? Sí. És el que t'ha passat a l'empresa aquesta d'alimentació on treballes? Sí. I ells què han fet? T'han acomiadat? No. M'han donat vacances. Jo les estic aprofitant. I això de la nena del xat també t'ha passat de debò? Sí i no. He carregat una mica. Era una dona que només volia calés, però no em va atracar ni res. Ho he dit perquè m'ha semblat que serviria per estovar-vos una mica. Us ho dic de veritat, eh? Estic al·lucinant amb el sistema de selecció que estem seguint, eh? El trobo genial! Felicitats a qui s'hagin de donar! A més de cabró, pilota. Res, res, res. Ara es tornarà a obrir la porteta, suposo. En una empresa americana vam fer una prova molt curiosa. Vam posar els candidats en una sala així com ara nosaltres, tots esperant per passar una entrevista, i de cop i volta van començar a sonar les alarmes d'incendi. Ells ho filmaven tot i analitzaven les reaccions de la gent. I què esperaven que fes la gent? Doncs arrencar a córrer, com tothom! De vegades només les deixen una estona sols i observen com interactua el grup. Ells diuen que les persones que tenen qualitats de lideratge les demostren en qualsevol situació, fins i tot en una situació on no passa res especial. Són els que es presenten, els que inicien les converses, jo què sé, aquestes coses. Ah, i per això et feies tan simpàtic quan has arribat. Estaves demostrant les teves dots de lideratge, no? Deuen haver quedat impressionats amb els teus teoremes sobre el trànsit. Ara que jo trobo que aquests sistemes, però bé, ja aquí som... Perdona, cuidado, que t'estan escoltant. Millor. A veure, fer-ho que em demani. Els psicòlegs aquests, si són realment bons, valoraran la meva sinceritat. I els que treballen per empreses encara més. Sempre tancats en el seu despatxet sense res més a fotre que ficar-se en la vida dels empleats. Remenant i sempre remenant. I si un té la desgràcia de tenir un mal dia perquè el nen li ha suspès les matemàtiques o perquè l'ha deixat la dona o pel que sigui, comencen a emprenyar-te, intentant ajudar-te, intentant que no caiguis en una depressió que podria afectar el teu rendiment laboral. I continuen burxant i burxant fins que aconsegueixen que treguis tota la merda que portes dins i quan l'has treta, els meus fills de puta t'ho posen davant dels nassos. I llavors veus que només ets una merda. I ells contents perquè ja intuïen que tu estaves a punt de caure en una depressió. És això el que fan, no? Jo què sé, però què t'agafa amb mi? A mi res, res. Tu deus haver tingut una mala experiència amb psicòlegs. Algú n'ha tingut una de bona? Estàs nerviós perquè has perdut les dues proves. Mira, no sé qui ha perdut, però al final agafaran en aquest i vosaltres dos us quedareu amb una cara d'idiota. A mi? Que no dius que sóc de l'empresa, jo? Mira, jo no dic res més. No us ho creureu. Posin-se un barret cadascú, després obrin el sobre. Ens hem de posar aquests barrets? A mi no em miris. Sisplau. Però per què? Això és el que deu explicar dins del sobre. Però primer ens els hem de posar. Qualsevol. Això sembla. Surrealista, ho trobo surrealista. Bé, no ens hi pensem més. Thank you.
Feu-me un favor. Si algun dia ens trobem fora d'aquí, fem com si això no hagués passat mai. Llegeixo. Ah, és molt bo! Jo hi he jugat! Ah, sisplau! Vostès són els únics ocupants d'un avió en flames que està a punt d'estavellar-se. Un pallasso, un torero, un bisbe i un polític. Només tenen un paracaigudes. Han de defensar davant dels seus companys perquè el seu personatge és el que mereix utilitzar el paracaigudes i salvar-se. És molt bo, molt bo. Jo ja hi vaig jugar en una convenció. Sembla un acudit d'aquells d'un americà, un anglès i un espanyol que... A la convenció aquesta hi havia una dona que feia dinàmiques de grup i van jugar una cosa gairebé igual. Però nosaltres estàvem dalt d'un globus i els personatges no eren ben bé els mateixos. El que havíem de decidir era veure qui saltava, perquè el globus estava perdent altura, no ens quedava llast per llançar i un dels personatges havien de saltar. I... havíem de discutir a veure qui era el menys important. Oh, és que va ser molt bo. Jo era... Perdona que et talli. Però és que hi ha una cosa en la mecànica del joc que no acabo d'entendre. Si nosaltres som els únics ocupants de l'avió, el que m'agradaria saber és qui estava pilotant. Suposo que era el pallasso i per això estem a punt de fotre'ns-la. El que hem de fer és discutir a veure qui mereix viure, qui és més important pel món. Doncs jo de torero ho tinc fatal. A veure, reflexionem uns instants. Estem optant a un càrrec executiu en una de les empreses més grans del món. Mireu-vos, si us plau. Què passa? No res, no passa res. Deu ser problema meu. Continuem. Què fem? Ho discutim cadascun i després ho... Sí. Em deixeu fer una proposta? Entre nosaltres hi ha un bisbe. Un home de Déu. Un home que creu en l'altra vida i que més valora la caritat cristiana i només pensa en fer el bé. Jo proposo que ell voluntàriament se sacrifiqui pels altres i renunciar a utilitzar el paracaiguda seria una actitud molt cristiana. Tu de què vas? Jo no em sacrifico per ningú! Era una broma! Una broma? Esclar, ets pallasso! Bé, qui comença? Fem-ho a sorts. No? Si voleu, començo jo. Vinga. No vull menysprear cap dels vostres oficis. El polític treballa pel poble. El bisbe s'ocupa de l'espiritualitat de la gent. El torero... Bé. Què fa el torero? Sóc un artista. Bé, és igual. El que està clar és que jo, el pallasso, tinc una de les feines més nobles i útils a la societat. Em dedico a fer riure la gent. Si és per això el polític també. Quan arrenco un somriure a un infant, li estic proporcionant un moment de felicitat que només jo puc donar-li. Hi ha res més entendridor i més bonic que el somriure d'un infant. Que maco. No et dic que no. No et dic que això no sigui important. Però abans que del somriure, ens hem de preocupar pel benestar d'aquest infant, perquè pugui tenir unes bones escoles on educar-se, uns bons hospitals per si està malalt. Ens hem de preocupar, en definitiva, pel seu futur. Els nens han de poder somriure, és veritat. Però per poder-ho fer, han de viure en una societat que els protegeixi i que velli per la seva seguretat i la dels seus pares. No t'enraïs, que l'avió està caient! Ja sé que el prestigi dels polítics és molt baix avui en dia, però sense nosaltres els polítics, sense mi, el pallasso no podria fer riure els nens, el torero no podria torejar i el bisbe... B.
Bé, el bisbe tampoc tindria clients, perquè la gent només es preocupa de la salvació de les seves ànimes quan té la panxa plena. Per tot això, crec que sóc jo qui m'he de salvar. La meva funció és fonamental per a la nostra societat. Ara jo. Bé. Jo sóc Durero. Vosaltres podeu pensar que un torero més o un torero menys en aquest món és igual. Però no, de cap manera, esteu molt equivocats. Un torero és... Un torero té... Jo em jugo la vida cada tarda. Vosaltres podeu... No us heu posat mai davant d'un toro, no sabeu què és això. Jo sí. Els toreros tenim... Bé, quan un torero és a la plaça, la seva dona està resant, la seva mare està resant, tota la seva família està resant. Perquè resen... per un torero. Recordeu aquells versos de García Lorca? Aquells versos que deien... Perdoneu, però és que això meu és indefensable. No se m'acut res. Com que sóc el que sóc, l'únic que puc fer és tenir una actitud el més torera possible. O sigui que... agafeu vosaltres el paracaigudes, que jo no tinc por de la mort. Olé! Vinga, et toca a tu. Sí, toca a mi. Germans, ens hem reunit aquí. Mira, el que vull dir-vos és que quan venia cap aquí il·lusionat, vull dir, sí, per aconseguir un càrrec executiu en una de les empreses més grans del món, com Tèquia, dic que mai hauria pensat que acabaria fent de bisbe dins d'un avió en flames. Però bé, la providència té aquestes coses. I els designis del senyor són inescrutables. Perdoneu, és que estava esperant. Sí, Laura? Digues. Què? Hòstia. Espero que acabi la senyora, no? Quan està? I com es troba? Però què diu el metge? O sigui, esclar que vindré. Però és que ara estic enmig d'una reunió. No dius que no és greu? O és greu o no és greu? Laura, hòstia, per mi greu vol dir greu. Ja l'hem ingressat 50 vegades, no vindrà ara. Ja està. A mi no em diguis el que he de fer. Sempre ho he fet. Ni tu ni ningú no m'ha de dir. Doncs ja està. Que sí, que vindré. Quan pugui. Adéu. Perdoneu, eh? Algun problema? No, res. Us han dit quan duraria això? No, no. Continuem. Vinga, acaba. Car. Bé, tal com estan les coses en aquest avió, cal prendre decisions ràpides. Jo ara, amb molta tranquil·litat, amb molta calma, agafaré el paracaigudes, me'l posaré i saltaré de l'avió. I si algú de vosaltres intenta impedir-m'ho, l'únic que aconseguirà és saltar de l'avió abans que jo, sense paracaigudes, naturalment. Ei, home, ho has de fer seriosament. Ho estic fent molt seriosament. No intenteu oposar-vos a la voluntat de l'Església. Tenim més força de la que sembla. I de totes maneres, si no m'obligueu a utilitzar la violència, encara teniu alguna possibilitat. Podeu intentar apagar el foc i que la pallassa aquesta torni a agafar els comandaments de l'avió. I de tota manera, tranquils. Com a professional del tema us puc dir que hi ha vida eterna. Això és tot. Jo ja he acabat. Me'n vaig.
Però què dius, home, va? Això és destrossar el joc. No pots fer-ho, això, home. Ah, ho sento, no hi soc, a saltar! M'has fet trampa. Si no estàs disposat a seguir les normes, vaja, que així, que no, que no. I ara què? No ho sé. De debò que no et passa res, és que no hem pogut evitar sentir... No, la meva mare, que està delicada, res greu. Si és un cas de força major, segur que aquesta gent ho entendrà. Ja l'hem ingressat diverses vegades. Després trucaré. No hi ha res escrit a fora, el llegeixo. Què collons? Això és... No tenen cap dreta. Què hi diu? Que hem de fer un número musical, ara? Una cosa és que fem jocs idiotes i una altra ficar-se en... No ho penso llegir. Com que no ho penses llegir? Perquè diu aquí no us interessa, ni a vosaltres ni a ells. És el seu joc. No sé com collons se n'han enterat. Oh, perquè és el seu joc, ens ho han dit ben clar, eh? Si no ho llegeixes, què fem? Aquí parla de mi, de coses concretes de la meva vida. Que no n'heu de fer res, i més que no tenen res a veure amb la feina. No ho pots fer, això. Els que no ho poden fer són ells. Què? Continues o si no te'n vas? Ens ho han dit ben clar, eh? És que una cosa és que et facin fer proves d'aquestes que hem fet i una altra que et treguin assumptes personals que són privats i que ningú no n'ha de fer res. A mi també m'han tret qüestions personals i ho he acceptat. Si no ho acceptes, te n'has d'anar. Però és que és molt diferent. Però tu mateix, o llegeixes i et quedes o no llegeixes i te'n vas. Suposo que ja ens podem treure aquests barrets, no? Carles, el barret. Vinga, va, que no tenim tot el dia. El mirat tampoc no és res de què m'hagi d'amagar, ni de vergonyir, ni de res. De fet, arribarà un moment que serà evident. Llegeixo. Carles Bueno ha iniciat un tractament hormonal que ha de desembocar en una operació de canvi de sexe. Decideixin si és el tipus de candidat adient per entrar a treballar a la nostra empresa. Si vostès arriben a la conclusió que Carles Bueno és el perfil ajustat al càrrec, haurà d'abandonar el procés de selecció. Ja està. Carles. Què? No res, que això que acabes de llegir és una mica... Sorprenent. Però no és... Doncs mira, sí, ho és. Vols canviar de sexe? Sí. Perdona, però és que... Sisplau, és que no tinc paraules! I mira que això em passa poques vegades, però aquesta vegada ho he d'admetre. No tinc paraules! Que no entengues com aquesta gent se n'ha entrat, no m'ho explico. És conya, oi? No. No? No. Fa uns mesos vaig prendre la decisió de tirar-ho endavant. Només fa unes setmanes que he començat el tractament hormonal. Però, Carles... A veure si ho entenc. O sigui que, d'aquí a 4 dies, et començaran a créixer els pits, et posarà la veu de canari i t'acabaran tallant el pito! No exactament així. Però bé, sí, m'operaré i seré una dona. Bé, de fet, ja ho soc. Ah? Doncs ho dissimules de conya! No volies el 50% de quota femenina, doncs ja el tens! Poca broma, eh? És que la gent és la polla! Bé, en el teu cas no exactament la polla. És que té... No m'estranya que estiguis buscant feina, perquè Raventor, que són de l'Opus fins al moll de l'os, et fotran fora abans que et compris les primeres calcetes. Això, estic buscant feina. I no ho havies dit aquí, això? Per què? No té importància. Tèquia contracta com a director de màrqueting
un paio que es diu Carles. I al cap d'uns mesos, en Carles s'ha convertit en la Carlota. Normal! Jo tampoc els he dit que sóc Hare Krishna. I d'aquí 4 dies, per sorpresa, rebré els clients cantant Hare, Hare. Què? Res, cap problema! Home, és una mica... Vaja, que... A veure, és una mica... Home, aviam. És una mica... Cony, que raro que t'hi cagues. Tampoc pensava explicar-ho. Si em triaven, pensava explicar-ho, però no abans. Vull dir, els hi pensava dir, però no abans que em triessin. Ja, ja. I quan t'haguessin contractat, tu els ho explicaves. I si et fotien fora, els portaves a magistratura. Què dius? I tal i com estan les coses avui en dia, tanta correcció política i tanta mandanga, encara n'hauries fet un munt de pasta. Tu has vist moltes pel·lícules. Carles. Què? Tu a la facultat t'havies enrotllat amb un munt de noies. Que no m'havia acceptat tal com sóc. Toma, frase! Nanos, quines vides de culebra que teniu tots plegats. Aquest amb la tracadora del xat i tu, xutant hormones! Carles, tu i jo a la facultat? Sí, i què? Bé, que no em va semblar pas que tinguessis problemes d'identitat sexual, precisament. Vaja, tu ja m'entens. Va ser molt normal, va ser més que normal, va ser... Era una manera d'intentar amagar l'evidència. A veure, perdona. No vull ser desagradable, però tu com... Com t'he de dir, Carles o...? Em pots dir Carles. Doncs Carles. No pots pensar seriosament a optar un càrrec com aquest i alhora està preparant oposicions per a transvestit. És que és marciana la cosa. Un transvestit és una altra cosa. Doncs el que sigui, punyeta, però és que ara sembla que sigui jo el que treballo aquí. Però és que em posen al seu lloc i se'm regiren els esquemes. De fet, el que ens han demanat és que ens posem al seu lloc. Doncs ja hi soc. I dono gràcies per tenir un servei de personal prou eficient perquè hagi descobert tot això abans de que pogués fer mal a l'empresa. De quina manera pot fer mal a ningú, això? Home, tu mateix. L'oferta en cap moment hi posava limitacions per raó de sexe. I què volies que hi posessin a l'anunci? Es busca director de màrqueting. Transvestits, abstenir-se! Com tornis a dir transvestits? I com t'he de dir? En tot cas, transsexual. A veure... Però millor és no posar etiquetes a les persones. Mira, a veure... Per mi com si et vols transformar en Gandhi. Però aquí... Estàs dubtant en un càrrec executiu en una de les empreses més grans del món. Si ets transvestit o transsexual o transatlàntic, és cosa teva. Però és que si en el teu cap no tens clar si ets mascle o femella, vol dir que el teu cervell hi ha un merder de calample. I a sobre, ara que has començat a xutar-te hormones amb mel, les teves pobres neurones poden acabar ballant una jota. Mira, perdona, però és que tu estàs més xulat que el pito d'un àrbitre, eh? Et creus que tens molta gràcia? T'ho diré un cop i no dos. Quan tornis a faltar el respecte, et fot un gec d'hòsties que et posaré els os per corbata. I m'importa una merda la imatge que doni. Ui, que femenina. Me cago en la puta! Ei, què feu? Com et tornis a passar amb mi, et fot una cara nova. Tu tens un problema. Tu en tindràs més d'un si no pares. Feu a favor! Hi ha coses que no les passo. Calma't. Ja està. No passa res. Què pensaves? Que m'hi tornaria? Jo no pego a les dones. Va, prou! Vale, va, vinga. Anem per feina. En el cas d'aquest heu decidit no despatxar. Es pot arribar a entendre. Sobretot per part de la Carlota. Però és que ara no hi ha discussió possible. Ah, no? No. I ja no cal ni tenir en compte les teves futures sessions de cirurgia. Una persona que reacciona amb les primeres de canvi amb la violència no té cap futur com a executiu. No té cap futur. És qui menysprea els altres i no els jutja a través de les seves capacitats professionals objectives, sinó a través dels seus propis prejudicis. De debò, Carlota, dius unes frases que... Tot això no us ho ensenya. A l'associació Gai Lesbiana... Vols fer el favor? Calla. De fet, aquest cas és més complicat que el meu. I això que el teu, amb això de l'altre que del xat, sí que n'havia per canviar-se de sexe. Callo. La prova que ens han presentat només es refereix al canvi de sexe. Hem de creure que no té res a veure amb les seves aptituds professionals. Jo, què vols que et digui? Se'm fa difícil parlar d'això. Però ho hem de fer. En Carles és amic meu, l'aprecio, però és que... Però... És igual. És que... no ho acabo d'entendre. Tant se val. Treballem-hi. Hem de tenir en compte tots els factors.
Suposo que per l'operació aquesta, quan te la facin, hauràs d'estar molt de temps de baixa. No, no tant. El problema no és que estigui de baixa. El problema és que quan torni de la baixa i la seva secretària el vegi vestit de fallera major, li pot agafar un col·lapse i quedar-se allà de cos present. Llavors sí que hi haurà un problema de debò. No pots parlar seriosament de res? I com vols que parli seriosament d'una cosa com aquesta? Sí, és clar, és que això no hi ha qui s'ho empassi. Ara ho veig. La prova que tu has de fer consisteix en fer-nos creure que et vols canviar el sexe. Només ens has llegit el que has volgut, has tornat a deixar el sobre i la bústia s'ha tancat. El que hi posava és que ens volguessis creure que t'has de fer l'operació aquesta. Mira, tu el que hauries de fer és no donar tantes voltes a les coses. Sóc així. Volia ser discret uns quants mesos més, però aquesta gent s'ha enterat. Què vols fer-hi? Com es poden haver assabentat d'una cosa així si tu no els hi has dit? A mi també m'agradaria saber-ho. Suposo que han parlat amb amics meus i algú els ho deu haver explicat. No hi ha gaire gent que ho sàpiga, però n'hi ha. Sí, esclar, déu-n'hi-do, la prova és bona. Si aconseguies fer-nos empassar una història com aquesta és que eres el millor venedor del món. Ha de ser això. Quan em toqui a mi, vés a saber, potser us hauré de fer creure que sóc monja o extraterrestre. Us dic que és veritat. Mireu. Aquí tinc les receptes dels medicaments. El telèfon del meu metge, li podeu trucar si voleu. Pot estar preparat. Com vols que estigui preparat? Jo no sabia que em sortirien amb això, si porto les receptes perquè és meva. Potser la teva prova ja venia preparada d'abans, potser han parlat amb tu, t'han explicat el procés i t'han demanat que et preparessis una coartada. Escolta, que estem en un despatx de la Diagonal, no en una novel·la de l'Agatha Christie. Diu la veritat. Encara que sembli mentida, jo crec que diu la veritat. Com ho saps? A la sobre hi posava el que ens ha llegit, no hi havia el seu nom escrit. L'agafat ell de casualitat el podien haver agafat qualsevol. Si haguessin donat instruccions només per ell, doncs haurien fet com l'Enric, haurien portat el seu nom. Si venia preparada d'abans, és igual. També tens raó, però és que és tan passat de voltes que ha de ser... Però aleshores, si decidim que no és la persona adequada, se n'ha d'anar, això és el que hem dit, no? Exactament. Podem-lo fora i un de menys. Bé, jo crec que no som nosaltres qui hem de decidir, són ells. Està ben pensat. Així no podran dir que Dèquia ha fotut fora ningú per motius... discriminatoris o el que sigui, ho haurem fet nosaltres. Ara que per mi cap problema, eh? Jo continuo pensant que és mentida. I per tant, si el fem fora, el fem fora per una cosa que no és veritat. O sigui que no ho sé. Que no us ho voleu creure. Canvi de sexe ja no és una cosa tan estrany com abans. Està científicament comprovat que hi ha homes i dones atrapats en un cos que no els correspon. Nano, per l'estant de manual que ja no sé què creure. Ja, deixa'm en pau. Persones que tenim aquest problema, ara tenim la possibilitat de solucionar-ho. No és un camí fàcil, us ho asseguro. Jo he trigat anys a decidir. M'han fet proves de tot. Fa 6 anys que visito un psiquiatre i és ell que m'ha recomanat l'operació. Si voleu que us digui la veritat, aquesta feina comença a no ser tan important per mi. Ja en trobaré una altra. Però estimo més que em cregueu, que accepteu la possibilitat que una persona vulgui reconduir la seva vida i que ho admeteu com un fet normal. Enric, tens fills, oi? Imagina't que això mateix li passés als nostres fills. Oi que voldries que pogués viure amb normalitat? Sempre hi haurà gent com ell que se n'enriuran i que intentaran fer-te sentir ridícul, és inevitable. Però tu, Mercè, no ets així. Ens coneixem. Necessito que els meus amics em comprenguin. Jo continuo sent la mateixa persona, només que una mica més feliç, espero. Carles, no m'ho facis, això. El què? M'estàs fent sentir com una... no sé. No pensis en la imatge que has de donar. Necessito que els meus amics em facin costat. És que no sé què dir-te. Digue'm que sempre serem amigues. És que tu i jo tampoc no som tan amics. Amigues. Bé, només ens veiem de tant en tant. És igual, ajuda'm. Però què vols que faci, jo? No em facis por, tu no. Carles... Sisplau, ells dos em trauran segur, però almenys tu... Et puc preguntar una cosa? Digues. Quan hagis acabat de tocar-li la fibra, aniràs per ella, no? No. Ets hàbil. S'ha de reconèixer que ets hàbil. Mira, m'estimo més no tornar a parlar amb tu. Què hi dius? Estic pensant. Doncs jo sí que vull tornar a parlar amb tu. El que estàs fent és pur xantatge emocional. Com que la coneixes i pel que es veu te la vas fer, ara vols posar-la tendra. Escolta, maco. A mi ningú no em fa cap mena de xantatge. I si vam tenir una relació, tu no n'has de fotre res. Està perdoni, eh?
Carles, si vols que en sigui sincera, continuo sense creure'm això del canvi de sexe. Però si fos veritat, si jo tingués la responsabilitat d'agafar-te, no t'agafaria. Molt bé. Esperava que tu... Però bé... Perdoneu. És normal. Entenc. Laura? Sí? A vosaltres dos no cal que us ho pregunti. Què? Home, no tenim alternativa. Ningú contractaria algú com tu. És massa arriscat. Sí, sí. Doncs jo sí que t'agafaria. Encara que només fos per veure si quedes guapa. Potser ets la dona de la meva vida. Ets un capullo. Em sembla que el teu ex se n'haurà d'anar. La teva mare s'ha mort. Què dius? Que s'ha mort. Hòstia! Què ha passat? La teníem a la UBI. Un atac de cor. Ho sento. Però si fa una estona t'han trucat i, no sé, no semblava greu, no? És que es veu que mentre estàvem parlant ja havia entrat en crisi i la meva germana no ho sabia. Mercè, si puc fer alguna cosa... Me n'he d'anar. Vols que t'hi acompanyi? Jo també me n'he d'anar. No, he portat el cotxe. Merda. Hi hauria d'haver anat quan m'han trucat. Tampoc fa tant, no hauries arribat a temps. Però no hi he anat, m'he quedat aquí, merda! Potser és millor que no condueixis. A mi no em fa res. Gràcies. Em sap greu. A tu? Sí, a mi. Tu l'únic que penses és... Mira, dos de menys. Sóc una mica malparit, però no tant. Estic segur que aquesta gent entendrà que te n'hagis d'anar. Al principi em dic que qui marxés fos pel que fos... Com pot ser tant? És el que han dit. En tot cas, no ets tu qui ho ha no, de decidir. No, però ho han dit. Espero que t'agafin. Jo ho faria. De fills de puta com tu no se'n troben cada dia. Ei, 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 ei! Que jo no he matat a la teva mare. Què passa? És veritat, no és culpa meva. Mercè. Anem. Anem, Mercè. Em quedo. Què? Que em quedo. Mercè! Està morta, no ve de mitja hora. Com vols dir una cosa així? No puc anar-me'n. Però és que... Tinc els meus motius, és cosa meva. No, ja sé que és cosa teva, però això que això està fent... Això deu estar a punt d'acabar. Oh, no! Si veig que dura massa, ja marxaré. No entenc res. És el meu problema, d'acord? Es nota que entre tu i la teva mare hi havia carinyo. Digues el que vulguis. A mi no em faràs posar nerviosa. Això és increïble. Perquè està clar que tu sí que has de fotre el cap. Mercè, anem, no siguis tonta, no val la pena. Sisplau. Esteu tots bojos. I jo no sé com he aguantat tanta estona aquesta merda de selecció. És vergonyós que ens facin fer... Si tinguéssim una mica de dignitat, ja fa estona que hauríem d'haver-nos enviat a prendre pel sac. Tots! Au, vés a hormonar-te. Només us tenen a vosaltres tres per triar que no li passi res a aquesta empresa. Adéu. Adéu. Perdona, no m'hi vull ficar, però... Doncs no t'hi fiquis. La noia sap el que vol. Abans és quan hi havia de... La meva mare és morta. La meva mare faria el mateix. Collons, quina família. Abans quan m'han trucat el primer cop és quan hi havia d'haver anat. Ara ja és massa tard. Vinga, nois! Que és per avui, a què més hem de jugar? T'ho torno a dir. És veritat que al principi ens han dit que qui sortís de la sala fos pel que fos quedava fora del procés, però és que era una norma que no podia contemplar un fet com aquest. Estic segur que el departament de personal entendrà perfectament que te'n vagis i no tindrà en compte a l'hora de prendre una decisió. Jo tenia raó. Ets tu. No, no sóc jo. Jo no tinc res a veure amb aquesta empresa, però vaja, és un cas que més greu no pot ser. Treballes aquí? No! Ets l'únic que no sap en quina empresa treballes. I aquesta manera de parlar, això que li has dit, el departament de personal entendrà perfectament... Perquè n'estic convençut. A veure, aquesta gent ens han fet fer proves estranyes, però no deuen ser pas uns monstres. A més, no poden pretendre que la Mercè mostri una actitud normal, avaluable, tenint en compte el que li acaba de passar.
Per mi aconseguir aquesta feina és molt important. La meva mare no ressuscitarà perquè jo ara corri cap a l'hospital. Ens heu posat unes normes i penso complir-les... Ei, que jo no he posat cap norma, que jo sóc un candidat com vosaltres! Sí, vinga, insisteix, però bé, si hem de jugar, jugarem. Però que consti que jo t'he clissat des del principi. Trigaran aire a passar-nos un altre paperet? I jo què sé? Perquè em sembla que és evident que el fet de quedar-me demostra l'interès que tinc per la feina. Però si la feina aquesta depèn dels jocs, juguem, però ràpid! Mira, t'han fet cas. Gràcies. Espera. No cal. Teniu raó. El meu nom és Esteve Ripoll. Soc psicòleg del Departament de Personal de Vecchia. Ho sabia. Quedaven un parell de proves més, però en vista les circumstàncies podem deixar-ho. Gràcies. Des del principi, que consti. Ara, la teva interpretació magnífica. Ets un actoràs. Espero que no t'hagis molestat per res del que t'he dit abans. Carles Bueno està fora del procés. Només quedeu vosaltres dos. I ara què fareu? Com decidireu? En base al que hem vist fins ara. Si voleu fer alguna altra prova, per mi cap problema. Sí, tu tranquil·la. Ara és cosa de la funerària. El meu pare era com tu. Un cínic. Vinga, va, continuem. Podem fer una darrera prova. La que hi havia prevista. Durarà gaire? Depèn de vosaltres. Doncs va, fem-la. Perdona, et puc preguntar una cosa? Quan acabem, si voleu, us explicaré els detalls de tot el procediment. Però abans hem de fer la darrera prova. De tota manera, Mercè, torno a dir el que t'he dit abans. Entenc perfectament que te'n vagis. Sou els dos darrers candidats, us podem convocar un altre dia. Jo no tinc cap problema en tornar un altre dia. Però és que ha estat ella la que ha volgut quedar-se. M'estimo més acabar. Segur? Sí. Molt bé. La darrera prova consisteix en el següent. És un joc. Cada un de vosaltres teniu un objectiu ocult. Heu d'aconseguir acomplir-lo. El que primer ho aconsegueixi es queda. L'altre se n'ha d'anar. Us donaré a cadascun d'aquests sobres. Dins hi ha una targeta on diu el que heu d'aconseguir de l'altre. Ho llegiu, torneu a posar la targeta al sobre i el deixeu a la taula. El que primer aconsegueixi l'objectiu ho demostrarà a l'altre ensenyant-li la targeta. I l'altre abandonarà la sala. Aquesta és una manera d'acabar la prova. N'hi ha una altra. Si un de vosaltres endevina quin és l'objectiu del contrari abans que aquest ho aconsegueixi, pot dir-ho. Si ho encerta, també ha guanyat. Està clar? Jo sortiré i us deixaré sols. Ferran, el teu sobre és el número 1. Mercè, el número 2. Llegiu la targeta. Collons, això és... Si no vols fer-ho, pots renunciar. No, no, però suposo que ella ho té igual de difícil. No puc dir res. Torneu-la a guardar. Deixeu el sobre a la taula. A veure, que no m'equivoqui. Si aconsegueixo el que hi diu aquí, guanyo. Però si ella ho endevina abans, perd. Exacte. El que primer aconsegueixi l'objectiu o endevini les intencions de l'altre es queda. L'altre se n'ha d'anar. I si jo sé el que ell vol aconseguir i miro la targeta i no és això? Doncs fora. Primer ho has de dir. Després mirar la targeta. Si no l'encertes, te n'has d'anar. D'acord. Sort. Déu-n'hi-do, eh? Sí. Jo el meu és... Bé, si el teu és igual de difícil, ens podem passar aquí tota la nit. Jo no tinc tota la nit. No, esclar. Però bé, aquest sistema és... Però bé, qui jugues? Amb el que paga aquesta gent, si m'ho demanen, els ballo sobre la taula l'himne de Suècia. Ara una cosa és això i una altra... Això teu. Què? Doncs que no entenc com això que t'ha passat amb la teva mare, continues aquí com si tal cosa. Continuo, però no com si tal cosa. Tu què hauries fet? No sé. No m'ha passat a mi?
Però m'agradaria veure com expliques a la teva família que estaves aquí jugant a l'objectiu ocult i que per això no has pogut anar abans a l'hospital. A la meva família no els he d'explicar res. Bé, no és cosa meva. Això mateix, no és cosa teva. Doncs anem per feina perquè em sembla que la cosa aquesta serà llarga. Quina cosa? Aquest joc. Hem d'aconseguir que l'altre que aquest faci una cosa, però no podem anar directe. S'hem de donar 30 voltes perquè si ens enxampa cagada. En el fons aquest està ben pensat. En el fons són... això són tècniques de venda. No hi veig la relació. Vendre's això. Jo vaig començar amb excursions de iaios. Els ficava en un autocar amb l'excusa que anaven a veure el castell de no sé què, però l'objectiu autèntic era vendre'ls de tot. Els omplia amb la panxa de vi de garrafa i quan els tenien ben empitufats, els tancava en una sala i de nena comprava. No sortia ni deu fins que havien comprat tot el que tenien previst. Un cop vam col·locar 12 rebobinadores de cintes de vídeo a un grup que només eren 15 iaios. 12! I et ben juro que cap dels que les va comprar tenia vídeo. Estàs casat? Per què ho preguntes? Per saber-ho. No, no estic casat. Com és? Vocació. I tu, estàs casada? No, tampoc, però he viscut en parella. Ah, molt bé, me n'alegro. Fills? No, que jo sàpiga. Què vol dir, no, que jo sàpiga? Sí. És una resposta idiota. Com si els tios no ho haguessin de saber si tenim fills o no. Jo sempre he anat amb molt de compte, però si algun cop n'hagués deixat prenyada alguna, et penses que s'hauria callat? I una merda. M'hauria trucat amb el predictor encara calent. T'agrada la música? No, no m'agrada. I que consti que t'estic deixant portar el pes de la conversa perquè avui no et pensis que controles res. Què és el que t'agrada? La meva feina. Tens amics? Esclar que tinc amics. D'on són els teus amics? Doncs són tots els amics d'aquí, d'allà... Però són amics de veritat? No, són ninos inflables. Fumes? No. Vols que et digui el que penso de tot això? Que no ens agafaran ni a tu ni a mi. Per què? Intuïció. I a qui vols que agafi? A la teva amiga de Sade? Tinc la sensació que estan jugant amb nosaltres. Bona, això està clar des de fa estona, però els psicòlegs aquests són així. Encara sort que no ens han fet jugar a les cadires musicals o imitar sorolls d'animals o... Jo tinc com un sisè sentit, sempre l'he tingut. Quan em volen enredar em salta una alarma i ara fa estona que està sonant. Ara vas per feina, eh? Què vols? Fer-me creure que tot això és una enganyifa? És això el que has d'aconseguir? No. No hauries anat tan directe. M'estàs provant. Ja t'ho he dit abans. Jo tinc el cul pelat d'enganyar la gent. Em conec tots els trucs. Pensa el que vulguis. Però tinc la sensació que no ens agafaran ni a tu ni a mi. Però també hi ha una altra cosa que em fa quedar. Curiositat, suposo. Doncs ha de ser una curiositat de l'hòstia! Perquè se t'ha mort la mare i estàs aquí fent-la petar. Tu ets d'aquelles que pateix per la gana al món i que dona diners a més gent sense fronteres. Però se't mor la mare i et sap tan de greu com si se t'hagués covat l'arròs. I tu ets un merda que et penses que pots dir a tothom el que li passi pels collons. Abans en Carles no t'ha fotut l'hòstia que et mereixes. Espera que no te la foti jo ara. Ui, no t'ofenguis. Si jo et miro la teva actitud, la teva mare està morta. Amb això ja n'hi pots fer res. Però aquí tens l'oportunitat de guanyar-te una feina de nassos i lluites per aconseguir-te-la. No et retiraràs a última hora per 20 minutets de res. Si jo admiro les persones pràctiques i tu ho ets, de debò, mira, em caus bé. Mira, t'ho diré. Si m'hagués passat el mateix que t'ha passat a tu, m'hauria agradat reaccionar de la mateixa manera. Quan et guanyi em sap greu i tot. Ens podrien agafar tots dos, no trobes? Formaríem un bon equip. Has estimat mai algú? Com quins canvis que fas? Si no vols, no contestis. Ah, cap problema. Una dona, vols dir? Sí, una dona. Doncs no ho crec. Però mira, et diré una cosa que no sé si et servirà. Un cop vaig demanar a una dona que es casés amb mi. I et va dir que no? Em va dir que sí, anava sobre segur, si no li hauria de demanar. I després la vas deixar, la oi? La setmana següent. No és veritat. Ah, no? No, ja t'he dit que tinc un sisè sentit. Doncs nena, com els altres cinc et funcionin com aquest, potser que t'ho facis mirar. Per què la vas deixar? Que la vaig deixar jo. Mira, és igual, és que vull veure... Estic intentant esbrinar on vols anar parant totes aquestes preguntetes. Vas cap a una banda que no té res a veure amb una altra, per després quan em tinguis ben embolicat atacar per sorpresa, no?
però no te'n sortiràs, maca. Porto massa temps aquí dins per deixar-me enxampar. O sigui, si vols continuar perdent el temps per aquesta banda, per mi endavant. De temps en tinc molt més que tu. Ara, si continues amb aquesta estratègia, fins i tot faràs tard a l'enterro. Si vols trucar... No, no vull trucar. Doncs la teva germana et trucarà aviat. Què li diràs? Ara ja no trucarà. Oh! Què? Si gairebé no he hagut de fer res. Què passa? I si et digués que el meu objectiu era una cosa tan simple com que et desconnectessis el mòbil? Fotis. No, no és aquest. Són molt graciós. Perdona, no, no m'ho tinguis en compte. Saps per què m'he quedat? Perquè em caus tan malament que tinc la... vull donar-me la satisfacció de fotre't. La teva mare se sentiria orgullosa de tu. Tu deus ser orfa, oi? Orfa? Si tinguessis mare, no faries tanta conya. Tinc mare i pare. Espero que no necessitin mai res de tu. Tot el que necessiten de mi ho tindran i ni això ni tocar-ho, eh? Puc semblar el que sigui, però per mi els meus pares són el primer. O sigui que no intentis insinuar ni per un moment que jo puc ser com tu. I no et parlo d'una situació com la teva, que és de jutjat de guàrdia. Et parlo de tota una vida. Et parlo de no fallar-los mai. Els meus pares m'han donat tant que per molt que intenti tornar-los només una petita part de tot el que els dec, mai arribaré a acostar-me a la seva generositat. Ara m'has tocat la fibra, tu. Saps per què no he tingut fills? Perquè crec que mai podré arribar a estimar-los com els meus pares m'han estimat a mi. El meu pare... Tu ets una nena de casa bona, ja se't veu. Jo no. Jo sóc de barri. El meu pare era revisor de la Renfe. Revisor de la Renfe tota la puta vida. Fotia més hores que un rellotge. Hi havia nits que no dormia a casa. Però quan tornava, sempre em portava un regal. A vegades petites coses, només un detall, a vegades només un caramel. Però quan dic sempre, sempre em va portar alguna cosa. Però tu... Però tu no en tens ni puta idea del que t'estic dient. Tu et desconnectes el mòbil. Que no vas anar mai al llit dels teus pares quan tenies por a les nits. Què et penses? Que la teva mare no tenia por avui? Saps què és? El més important per mi en aquesta vida. Perquè lluito, perquè vull prostrar la meva feina. Doncs t'ho diré. Encara que no ho entenguis. Perquè vull que els meus pares puguin mirar-me sempre als ulls amb aquella mateixa cara en què em miraven quan tenia 6 anys i feia les coses ben fetes. I per això lluito, collons, i per això estic disposat a posar-me un barret de capellà i el que faci falta. Perquè vull que els meus pares vegin que ho he aconseguit. I tu em dius cínic a mi. Creus que això que fas demostra que ets molt forta? Que aquesta feina és molt important per tu. L'únic que demostra és que no tens valor. No tens collons d'enfrontar-te a la vida. I abans vas i em preguntes si he estimat mai ningú. Doncs escolta'm bé, nena de casa bona. Perquè arribarà un dia que et caurà el cul i els pits et penjaran com un mitjó. Arribarà un dia que de la teva brillant carrera només en quedarà un pla de pensions escarrancit. Arribarà un dia que tot el bo ja haurà passat. Aquest dia ja els ha arribat als meus pares. Però em tenen a mi. Sempre em tindran a mi. Fins al final.
I faré el que calgui perquè vegin que la seva vida ha tingut sentit. I tu? Què tindràs? Res. Voldràs mirar enrere i només hi haurà merda. Estàs bé? Perdona, però és que m'han posat molt fàcil. T'havia de fer plorar. És un fill de puta. Però tinc raó, oi? Per cert, la meva mare és morta. I amb el meu pare fa 15 anys que no ens parlem. Bé, ja està, no? Què hem de fer ara? Surto, em quedo, m'espero. Jo sóc respectuós amb les regles, és a dir, que si sortíem quedàvem fora. Doncs jo m'espero. Suposo que no es fa res que acabi de llegir el diari, oi? Bé, tampoc em quedaré a dormir aquí, eh? Hola! Hola! Em sent algú? Ei! Que surto un moment, però només per veure si hi ha algú. En broma, eh? Ei, que això no s'obre! Què és això? És un altre joc d'aquests? No he tingut prou encara! Si voleu posar a prova la meva paciència, ho esteu aconseguint! Què espero que faci? Que l'obri a patades? Si voleu posar a prova la meva paciència, ho esteu aconseguint. He fet tot el que heu demanat, això ja és per tocar una mica el que no sona. Dèquia, em podria posar en la secció de personal? No hi ha ningú? Què vol dir que no hi ha ningú? Jo estic a la secció de personal. Sí, aquí a l'edifici, he vingut una entrevista... Bé, no em faci parlar. Hi ha d'haver algú. Torni-ho a provar en una altra extensió. No, senyor, no se n'han anat. No se'n poden haver anat. Fa més d'una hora que estic aquí amb tres persones més. No. A veure si m'entén. Les quatre persones que hi havia no se n'han anat. Perquè jo estic aquí dins i no puc sortir perquè no puc obrir la porta. Estava muntant l'Esteve Ripoll, un psicòleg del departament de personal. M'he dit, no,
No em digui que no hi ha ningú que estigui així, perquè... No, les quatre persones no han firmat la sortida. Com vol que s'hi firma de sortida si encara estic aquí dins? Vols fer el fotut favor de pujar-me a obrir? Estic en una sala de reunions de la planta 11. Que a la planta 11 no hi ha cap sala de reunions? Mira, començo a estar una mica fins als collons de tot això. No és que broma... No sóc el seu cunyat, Maria. Faci el fotut favor de pujar ara mateix. Cagat, em vas tu. Molt graciosos, eh? Molt graciosos. Que és un altre joc d'aquests, no? Mira. Ja no... De què es tracta? De qui es cansa abans, no? Si d'aquí 5 minuts no heu vingut a obrir, truco als bombers. Està en blanc. Senyor G, sóc Neus Porta, psicòloga del Departament de Personal. Què? L'entrevista s'ha acabat. Li presento els meus companys. Miquel García. Encantat. Esteve Ripoll. Molt de gust. També són psicòlegs del Departament. Entenc que estigui sorprès. Es tracta d'un sistema que no és habitual. Però... Que fort. Hi ha hagut un moment que ho he pensat, però després he dubtat i si hagués durat una mica més, ho hauria lligat. Fa molt poc que estem implementant aquest tipus de proves. Es tracta d'un test desenvolupat per Isaías Grönholm, un psicòleg suec, cap del Departament de Personal a la nostra secció d'Estocolm. El que pretén és avaluar la resposta del candidat davant de diferents estímuls emocionals. Avalua el que ell anomena la intel·ligència creativa. Collons, amb el Grönholm. No s'amoïni per no haver descobert qui érem nosaltres. No era això el que s'avaluava. Però no ho entenc. Vostè ha dit que treballava a Raventel i coneixia gent d'allà. I... Vaig treballar per a Raventel i encara hi tinc molts amics. Ah, molt bo. I això del canvi de sexe m'ho he cregut, eh? Gràcies. I això de la mare morta i... Bé, i tot plaga, què vol dir? Que tinc la feina o que no? Hi ha altres candidats. Ah, ja. De totes maneres, li podem avançar que estem... impressionats. He fet el que he cregut oportú per assolir l'objectiu de cada prova. No, ha estat vostè brillant. Abans de 15 dies ens posarem en contacte amb vostè per fer-li saber la nostra decisió. Així doncs ja hem acabat? Sí, espero que no s'hagi molestat per res del que ha passat. No, en absolut. Com pot suposar, tot és confidencial. Els resultats de la prova seran només d'ús intern. Així doncs ja me'n puc anar? Sí. Adéu. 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 Adéu i gràcies. Molt bo, eh? Tot això molt bo. Vinga, va. Primeres impressions. Home, jo no el descartaria. No ha demostrat empatia en cap dels tres casos, però això en principi tampoc no és dolent. En comparació als altres, crec que l'hem de tenir en compte. Vinga, va, que parleu seriosament, però si és un pobre desgraciat. Doncs jo no el veig pas tan desgraciat. Potser l'hauríem d'haver deixat més estona sol. En el protocol se li dona molta importància en aquesta prova. Ha aguantat més que la majoria, té una fortalesa de caràcter poc comuna. Però com pots dir això? Home, tampoc exageris una fortalesa de caràcter poc comuna. Costa doblegar-lo, però no diria que és dels que ho aguanten tot. Home, a veure, no ho sé, no posaria la mà al foc per ell al 100%, però ha tingut una resposta positiva. Esteve, em sorprens. Per què? Perquè no és ni de bon tros el perfil que busquem. A veure, busquem un paio fort, segur de si mateix, no? Que no cedeixi. Doncs aquest és així. Fort? Tu creus que aquest tio és fort? Sí. Tu també? Home, jo no el definiria com a fort. Dèbil tampoc, però perquè, bueno... Ja ho he vist abans, no? Però, per favor, no m'ho puc creure. Si després de tot el que ha passat aquí encara no ho veieu clar, no sé per què punyetes fem aquest tipus de proves. Però que encara dubteu. Molt bé, d'acord, podem... Ara ho veurem si està tan segur d'ell mateix. Lluís, avisa baix i que li diguin al senyor Eugé que torni a pujar. Gràcies. Però què penses fer?
Així us quedareu tranquils. Ara veurem si està tan segur d'ell mateix. Quan pugi, li traiem tota la merda, però tota. I si aguanta, si lluita, us donaré la raó i m'ho tornaré a pensar. Però què li vols dir la veritat? Vosaltres seguiu-me. Si es defensa, us juro que em menjaré tot el que he dit. No, encara més. Si després de tot el que li deixaré anar, el tio es queda i ens planta cara, reconeixeré el meu error i el proposaré per al càrrec. Mira què et dic. Sí que n'estàs segura. Completament. Però hem d'anar per ell. Tots tres. Sense miraments. Estic convençuda que quan acabem, el tio s'aixeca i se'n va. Això, si no es fot a plorar. Però què li penses dir? Tot, de dalt a baix. Però, endavant. M'han dit que tornés a venir. Sí, segui, sisplau. Hem estat parlant i hem pensat que no paga pena fer-lo esperar els 15 dies. De fet, ho tenim tots tres molt clar. Ah, sí? Sí. El càrrec no és per vostè. I estem tots tres d'acord. Miquel? Completament. Per mi ni pensar-ho. Esteve? No, no. Seria un greu error contractar-lo. Bé, ho sento. Hem pensat que és millor que ho sapigués ara i així no perd espai mental conservant alguna esperança. I d'espai mental no li en sobra, precisament. Però... Vol que li expliqui? Li explico. Les proves que ha passat han estat dissenyades expressament pel seu perfil. Sabem que quan va morir la seva mare, va estar un any sense treballar. La seva baixa per depressió va durar 10 mesos, és correcte? Sí, però... Encara es medica? No. La baixa va costar a l'empresa 65.000 euros. Sabem que va estar casat i la seva dona el va denunciar i ha dictat un ordre d'allunyament, és veritat, oi? Bé, sí, però el judici... Vostè ha estat tota la sessió mentint-nos, literalment. Ja ens ha dit que ha fet el que considerava més oportú per aconseguir el càrrec i superar totes les proves. Tot això ho valorem, no obstant, però... A veure, la meva dona... No cal que ens expliqui històries. Hem parlat amb la seva exdona. Què? Ja s'imagina el que ens haurà explicat. No sé què ens haurà explicat, però la meva... A la prova dels barrets no l'hem deixat triar. Li hem fet agafar el de bisbe. Sabem que de jove va estar al seminari. És que jo soc de Manlleu i la plana de Vic és molt normal. I finalment, també sabem que té un germà homosexual amb el qual no hi té cap mena de relació. També hem parlat amb ell. Doncs clar. Si no em parlo amb el meu germà, no és perquè sigui homosexual, és perquè quan es va morir la mare, ell... En cap de les quatre situacions no ha demostrat ni una ombra d'empatia. De què? Podria semblar que no es deixi influir per les motivacions personals. Però és que se li veia tant el llautó. Ens hem aguantat el riure unes quantes vegades, fotia pena. Com ho han sabut, tot això? Però si no el contractem no és per motius personals. Sap què és l'efecte boomerang? Bé, no. S'ha d'anar en compte amb l'agressivitat. Sobretot, en el seu cas. Per què? Perquè es pot tornar en contra seva. Perquè no és una agressivitat real, és impostada. Sap què pot passar amb vostè en una situació de conflicte? Que generi un conflicte més greu. Ara ho ha entès? Doncs vinga, va, prou. Que per un dia que puc arribar a casa abans que em posin els nens al llit, no vull perdre més temps parlant amb aquest hipòcrita. Ei, jo... Sí? No, res. Què es pensava? Que ens enganyaria? La seva vida és un desastre absolut, personal i professionalment. I permeti'm que li digui que ho continuarà sent. No busquem un bon home que sembli un fill de puta. El que necessitem és un fill de puta que sembli un bon home. Per entendre'ns, l'ha cagat de dalt a baix una vegada més. I ja en van moltes, oi? Té sort que això no sortirà d'aquí, perquè ha fotut molta llàstima. Ui, que és tard! Vinga, va, a quina hora tenim el de demà? Demà al matí a les 10. Jo he de fer allò del fill deficient, no? No, demà has de fer l'atac epilèptic. Ah. I tu el ludòpata, sí. I jo la cocainòmana. És veritat, és veritat. Molt bé, demà. D'acord. Que ja hem acabat. O és que potser vol dir-nos alguna altra cosa? Molt bé. D'acord. Tenies raó. I què més? Com sempre. Però així us heu quedat tranquils. Sí. Vinga, va. Cap a casa. Sí. Adéu. Adéu. Un mentolín? Sí.
Vinga, som-hi. Ei, hola, nano. Sí, ja estic. Escolta, que vindré al sopar. No, no, que va, sí m'han donat la feina. Si volien que firmés el contracte i tot, però al final els he dit que no. Perquè estan com un llum, una colla de pirats, t'ho juro. Ens han fet unes proves quan t'ho expliqui, no? Estàs amb els japonesos? No, cal que els diguis que se'n vagin a prendre pel sac, eh? No. Que sí que vindré. Espereu-me, eh? Sap com sortir, oi? Sí.